ja fa un mes que s'ha acabat la meva relació d'amor. I al principi jo estava molt, molt malament i ara estic bastant bé. No ha sigut casualitat, jo he fet una sèrie de coses que m'han fet estar millor. I vull explicar-ho per si a algú li pot servir. La primera i principal que m'ha anat super bé, lo contacte zero, i al principi fa un mal terrible de collons. No tens a la teva persona preferida que et donava amor i confort, no podia deixar de plorar. Com te falta esta figura, el teu cos i el teu cap s'espavila per a tindre el que et donava aquella figura de qualsevol de les maneres, pues a través de les meves amistats, de la meva família, les activitats que a mi m'agrada fer. Després, recurrir molt a la meva part racional, perquè el contacte zero moltes vegades el que fa és que tu estàs tan trist que dius no, li vull parlar. Jo el que vaig fer va ser un document, vaig escriure les raons per les quals ho havíem deixat, ser conscient de per què s'ha acabat aquella relació. Després, sentir el dolor i plorar lo màxim que vulguis i que pugues. No ho frenes, que hi haurà un dia que ja no tindràs ganes de plorar, que diràs, bueno, vale, ho hem deixat, ja està, next. Després, distreure'm molt, fer plans,